caigut a la terra. Et presentaré a les dames més representatives de la ciutat i els prohoms més destacats. Us a les empesqueu totes per poder munyir la vaca. Quina comissió m'hi guanyaré? En la lluita entre les tenebres i la llum, vens l'amor. M'estimes, nena? Portes els diners del mes. Oh, i de les estrenes de Nadal. Que acabin de passar un feliç dia de Nadal. A veure, Vall de Titelles és la, penso que és l'esforç del Ramon Vinyes per construir primer un fresc de la Catalunya republicana, és a dir, un fresc en el qual li sigui possible criticar tota una sèrie d'actituds ideològiques, polítiques, que a ell li fan mal en aquell moment, i algunes actituds culturals. Els humans feu rodar el cap. Et deuria rodar més quan feies equilibri sobre els lloms dels núvols. Quan em rodes ara, que estic de peus a terra. Ocells que fugen i un que volta com un filabarquí. Se sent una remor com un torrent de plomes que davalla. L'ocell cau a terra damunt la catifa de neu. Ves al remei. Sembla que només esperi el teu. Volen que els digui qui és aquest jove? És un infeliç il·lusionista que es guanya la vida com pot, refiat de l'excessiva imaginació dels altres. T'hauràs d'arrossegar i fer el titella com fem tots.